La unitat de trasplantament renal de l'Hospital Clínic de Barcelona ja ha realitzat al llarg de la història més de 5.000 trasplantaments, 158 durant l'any 2021. Tot i les dificultats degudes a la pandèmia, el nombre de trasplantaments ha augmentat en el 2021. A l'Hospital Clínic oferim un programa de trasplantament renal i pancreàtic d'excel·lent qualitat i les dades ens avalen. Són possibles gràcies als donants i a les seves famílies. Una de les moltes dades positives a destacar d'aquest 2021 ha estat el nombre de trasplantaments amb donant viu directe o creuat, arribant a un 25% del total. Y para todo ello nos hemos reunido hasta en 21 ocasiones el equipo multidisciplinar con diferentes profesionales. Hemos acudido en 28 ocasiones al Comité de Ética Asistencial para valorar individualmente cada caso. Y hemos acudido hasta en 26 ocasiones al juego de instrucción para que cada donante pudiera expresar libremente su consentimiento. He estat en contacte directe amb els metges durant tot el procés abans de l'operació i això m'ha donat una confiança plena en la unitat de trasplantament renal del Clínic i posterior a l'operació, perfecte, em sento en plena salut, exactament igual que abans, i inclús he pogut reprendre tot l'esport. L'atenció al tractament ha estat espectacular, tant a l'hospital com a l'hotel de dia, per mi i per la meva dona. I després de l'operació estic perfecta, faig dieta, esport i feina com abans. L'Hospital Clínic és líder en trasplantament renopancreàtic i pancreàtic. També ha convertit en rutina l'ús de la robòtica en la tècnica de trasplantament de donant viu. En el nostre hospital disposem d'equips de darrera generació i l'experiència necessària que ens permet la realització de cirurgies mínimament invasives d'avantguarda, fet que facilita la recuperació dels pacients. L'alta activitat assistencial ha estat completada amb un alt nombre de publicacions científiques i projectes de recerca que van des de la teràpia cel·lular en el trasplantament fins als efectes de les vacunes Covid als pacients trasplantats. Hemos sido especialmente sensibles con el tema de la vacunación contra COVID-19. Sabemos que nuestros pacientes trasplantados llevan una inmunosupresión y en este sentido hemos querido liderar la investigación enfocándola en este aspecto. Somos muy conscientes que nuestros pacientes no son solamente el riñón y por eso hemos de velar por su salud en su totalidad. L'equip de la Unitat de Trasplantament Renal ha participat en diversos programes docents traslladant el seu coneixement arreu del món. També ha vetllat per fer millor la vida dels pacients i dels seus familiars durant l'estada a l'hospital o en el seu futur a casa, desenvolupant eines i projectes com el navegador d'atenció mèdica, en seguiments compartit o el consell nutricional, entre d'altres. Treballem en equip per als nostres pacients, amb els nostres pacients, per esdevenir referents en assistència, en innovació, en docència i en investigació. El treball dels equips multidisciplinaris de diferents serveis de l'Hospital Clínic han permès assolir aquests objectius.